Les matemàtiques van començar com una manera de quantificar el món, mesurar la Terra, predir els moviments dels planetes i controlar el comerç. Però va sorgir un problema considerat irresoluble. La clau per resoldre'l va ser separar les matemàtiques del món real, deslligar l'àlgebra de la geometria i inventar uns nous nombres tan fantàstics que els anomenem imaginaris. Irònicament, 400 anys després, aquests mateixos nombres apareixen al cor de la millor teoria física de l'univers. Només en abandonar la connexió de les matemàtiques amb la realitat, vam descobrir la veritable realitat. El 1494, Luca Pacioli, el professor de matemàtiques de Leonardo da Vinci, publica Summa de Aritmètica, un resum complet de totes les matemàtiques conegudes aleshores a la Itàlia del Renaixement. Hi ha una secció sobre l'equació cúbica, una equació que avui s'escriu com a ax al cub més bx al quadrat més cx més d és igual a 0. Hom va intentar trobar una solució a les equacions cúbiques durant almenys 4.000 anys, però cada civilització antiga que ho va provar, babilons, grecs, xinesos, indis, egipcis i perses, tots van sortir-ne amb les mans buides. La conclusió de Pacioli va ser que aquestes equacions no tenen solució. Ara bé, això és una mica sorprenent, ja que sense el terme x al cub és només una equació de segon grau, i moltes civilitzacions antigues havien resolt quadràtiques milers d'anys abans. Avui, qualsevol persona que hagi aprovat la secundària sap com es fa. Menys b, més, menys, arrel de b al quadrat, menys 4ac, tot dividit per 2a. Però la majoria de la gent aplica d'esma aquesta fórmula, ignorant la geometria que els antics matemàtics van utilitzar per obtenir-la. En aquells temps, les matemàtiques no s'escrivien amb equacions, sinó a través de paraules i dibuixos. Prenguem l'equació x al quadrat més 26x és igual a 27. Els antics matemàtics pensaven en el terme x al quadrat literalment com un quadrat, amb costats de llargada x. I, per tant, 26x seria un rectangle amb un costat de longitud 26 i un altre costat de longitud x. I aquestes dues àrees juntes sumarien 27. Llavors, com resolem què és x? Bé, podem agafar aquest rectangle de 26x i tallar-lo per la meitat. Així que ara tinc dos rectangles de 13x i els puc col·locar per crear una nova forma que sigui gairebé un quadrat. Només falta aquesta secció aquí avall, però en conec les dimensions. Són 13 per 13. Així que puc completar el quadrat afegint un quadrat de 13 per 13. Com que he afegit 13 al quadrat, 169 al costat esquerre de l'equació, també he d'afegir 169 a la part dreta de l'equació per mantenir la igualtat. Així que ara tinc aquest quadrat més gran amb costats de longitud x més 13, que és igual a 196. L'arrel quadrada de 196 és 14. Ara sé que els costats d'aquest quadrat fan 14 de llarg, que significa que x és igual a 1. Aquesta és una manera visual fantàstica de resoldre una equació de segon grau, però no està completa, perquè si mires l'equació original, una solució és x igual a 1, però també ho és menys 27. Durant milers d'anys, els matemàtics van ignorar les solucions negatives de les equacions perquè es dedicaven a coses del món real, longituds, àrees i volums. Quin sentit podria tenir un quadrat amb costats de longitud menys 27? No tenia ni solta ni volta. Per a aquests matemàtics, els nombres negatius no existien. Podies restar, és a dir, trobar la diferència entre dues quantitats, però no podies tenir una resposta negativa. Els matemàtics eren tan contraris als nombres negatius que no hi havia una equació quadràtica única, sinó 6 versions, disposades de manera que els coeficients sempre fossin positius. El mateix enfocament es va aplicar a les equacions de tercer grau. Al segle XI, el matemàtic persa Omar Khayyam va identificar 19 equacions cúbiques diferents i va mantenir-ne també tots els coeficients positius.
Va trobar solucions numèriques a algunes d'elles, en considerar les interseccions de formes, com hipèrboles i cercles, però no va aconseguir el seu objectiu final, una solució general per les cúbiques. Va escriure: potser algun dels nostres descendents la trobarà. 400 anys després i a 4.000 quilòmetres de distància, la solució va començar a prendre forma. Scipione del Ferro era professor de matemàtiques a la Universitat de Bologna. Cap al 1510 va trobar un mètode per resoldre de manera fiable les cúbiques reduïdes, que són un subconjunt sense el terme x al quadrat. I què diries que va fer després de resoldre un dels malsons matemàtics des de la nit dels temps i que li va semblar impossible al mestre Leonardo da Vinci? Doncs calla. Ser matemàtic al segle XVI és complicat. La teva feina està constantment amenaçada per altres matemàtics que poden presentar-se en qualsevol moment i disputar-te el lloc. Imagina't una mena de duel matemàtic. Cada participant envia un conjunt de preguntes a l'altre i qui en resol més correctament aconsegueix la feina, mentre que el perdedor pateix humiliació pública. Segons Del Ferro, ningú més al món pot resoldre les equacions cúbiques reduïdes. Així, el mantenir en secret la solució garanteix la seva continuïtat laboral. Durant gairebé 20 anys, Del Ferro guarda el seu secret. Només, en el seu llit de mort, l'any 1526, el confessa el seu alumne Antonio Fior. Fior no és un matemàtic tan brillant com el seu mentor, però és jove i ambiciós. I després de la mort del seu mestre, agafa fums i es vanta de la seva habilitat matemàtica i, en concret, de saber resoldre les cúbiques reduïdes. El 12 de febrer de 1535, Fior desafia el matemàtic Niccolò Fontana a Tartaglia, que de fa poc s'ha traslladat a Venècia, la ciutat natal de Fior. Niccolò Fontana està avesat a l'adversitat. Quan era un nen, un soldat francès li va fer un tall a la cara i el va deixar tartamut. Per això se'l coneix com a Tartaglia, que en italià significa cuec. Tartaglia era un nen pobre i per això autodidacta. S'ha obert pas en la societat italiana i s'ha convertit en un matemàtic respectat. Però ara tot això està en perill. Com és costum, en el repte, Tartaglia planteja 30 problemes a Fior. I Fior, uns altres 30 a Tartaglia, que tots són equacions cúbiques reduïdes. Cadascú té 40 dies per resoldre els 30 problemes. Fior no en resol ni un, mentre que Tartaglia resol les 30 equacions cúbiques en només 2 hores. La fanfarroneria de Fior és la seva perdició. Abans d'arribar al repte, Tartaglia s'assabenta que Fior afirma que ha resolt la cúbica reduïda, però Tartaglia en dubta. No em sembla capaç de trobar aquesta fórmula tot sol, escriu. Corria el rumor que un gran matemàtic li havia revelat el secret a Fior, dada que semblava prou plausible. I ara que sap que una solució a les equacions cúbiques és possible, i amb la feina en joc, Tartaglia s'afanya a resoldre equacions cúbiques reduïdes. Per fer-ho, treballa amb la idea de completar el quadrat en 3 dimensions. Pren l'equació x al cub més 9x és igual a 26. Pots pensar en x al cub com el volum d'un cub amb costats de longitud x. I si afegeixes un volum de 9x, obtens 26. De la mateixa manera que per completar el quadrat, hem d'afegir el cub per augmentar el seu volum en 9x. Imagina que estens 3 costats d'aquest cub a una distància y, creant un nou cub més gran, amb costats de longitud z, on z és x més y. El cub original s'ha engrandit i podem dividir el volum addicional en 7 figures. Hi ha 3 prismes rectangulars amb dimensions de x per y i altres 3 prismes més estrets amb dimensions x per y per y. A més, hi ha un cub amb un volum y al cub.
Tartaglia reordena els 6 prismes rectangulars en un sol bloc. Un costat té una longitud de 3y, l'altre té una longitud de x més y, que és z, i l'alçada és x. El volum d'aquesta figura és la seva base, 3yz, per la seva alçada, x. I Tartaglia s'adona que aquest volum pot representar perfectament el terme 9x de l'equació si la seva base és igual a 9. Així que estableix que 3yz és igual a 9. Si muntes el cub, trobaràs que falta un petit cub y, de manera que podem completar el cub afegint el cub y als dos costats de l'equació. Ara tenim que z al cub, que és el cub més gran complet, és igual a 26 més y al cub. Tenim dues equacions i dues incògnites. En resoldre la primera equació per a z i substituint-la per la segona, obtenim y a la 6 més 26y al cub és igual a 27. A primera vista, sembla que ara estem pitjor que al començament. La variable s'eleva ara a la potència de 6 en lloc del cub. Tanmateix, si penses en i al cub com una nova variable, l'equació és en realitat una de segon grau, la mateixa quadràtica que hem resolt completant el quadrat. I cub és igual a 1, el que significa que i és igual a 1 i z és igual a 3 dividit per i, de manera que z és 3. I com que x més y és igual a z, x ha de ser igual a 2, la qual cosa és, de fet, una solució de l'equació original. I amb això, Tartaglia es converteix en el segon humà del planeta que resol la cúbica reduïda. Per estalviar-se la feina de passar per la geometria per cada nou cúbic que troba, Tartaglia resumeix el seu mètode en un algorisme, un conjunt d'instruccions. Però com que la notació algebraica moderna no existiria encara durant 100 anys, ho escriu no com un conjunt d'equacions, com ho faríem avui, sinó com un poema. La victòria de Tartaglia el converteix en una mena de celebritat. Els matemàtics tenen neguit per saber com es resol les equacions cúbiques, especialment Gerolamo Cardano, un setciències de Milà. Tartaglia no diu ni piu, es nega a aclarir ni una sola pregunta dels contrincants. Però Cardano és tenaç i li escriu una sèrie de cartes que alternen afalacs i atacs agressius. I finalment, amb la promesa d'una presentació al seu ric benefactor, Cardano aconsegueix atraure Tartaglia a Milà. I allà, el 25 de març de 1539, Tartaglia revela el seu mètode, però només després d'haver obligat a Cardano a fer un jurament solemne. No pot dir-li a ningú el mètode ni publicar-lo, i l'ha d'escriure en xifrat. Perquè després de la meva mort, ningú no el pugui entendre. Cardano està encantat i immediatament comença a jugar amb l'algoritme de Tartaglia. Però té un objectiu més alt en ment, solucionar l'equació cúbica completa, inclòs el terme x al quadrat. I sorprenentment, se'n surt. Si substitueixes x amb x menys b dividit per 3a, aleshores es cancel·len tots els termes x quadrats. Aquesta és la manera de convertir qualsevol equació cúbica general en una cúbica reduïda, que després es pot resoldre amb la fórmula de Tartaglia. Cardano està tan emocionat d'haver resolt el problema que havia desconcertat els millors matemàtics durant milers d'anys que vol publicar la solució. Ara bé, Cardano no té necessitat de mantenir la solució en secret. Es guanya la vida no com a matemàtic, sinó com a metge i intel·lectual famós. Per ell, l'honor és més valuós que el secret. L'únic problema és el jurament de Tartaglia, que hauria de mantenir. Potser penses que això és el final. Però l'any 1542, Cardano viatja a Bologna i allí visita un matemàtic que resulta ser el gendre d'un tal Scipione del Ferro, l'home que al seu llit de mort havia xiuxiuejat la solució de l'equació cúbica a Antonio Fior. Cardano troba la solució al vell quadern de Del Ferro, que li mostren durant la visita. Aquesta solució és vàries dècades anterior a la de Tartaglia. Així que ara, tal com ho veu Cardano, pot publicar la solució completa de l'equació cúbica sense violar el jurament de Tartaglia. 3 anys després, Cardano publica Ars Magna, el Gran Art, un
un compendi actualitzat de les matemàtiques, escrit en 5 anys i que tant de bo en duri 500. Cardano escriu un capítol amb una demostració geomètrica única per a cadascuna de les 13 versions de l'equació cúbica. Tot i que reconeix les aportacions de Tartaglia, Del Ferro i Fior, Tartaglia està disgustat, per no dir una altra cosa. Escriu cartes insultants a Cardano i les comparteix en pla comunitat matemàtica. I té raó, encara ara la solució general de l'equació cúbica s'anomena sovint mètode de Cardano. Però Ars Magna és una fita extraordinària, ja que empeny el raonament geomètric fins al límit, literalment. Mentre Cardano escriu Ars Magna, es troba amb algunes equacions cúbiques que no es poden resoldre fàcilment de la manera habitual, com x al cub és igual a 15x més 4. Si s'aplica l'algoritme, s'obté una solució que conté arrels quadrades de nombres negatius. Cardano li ho pregunta a Tartaglia que, però, fuig d'estudi i insinua que Cardano no és prou llest per utilitzar la seva fórmula correctament. La realitat és que Tartaglia tampoc no en té ni idea. Cardano ho revisa a través de la derivació geomètrica d'un problema similar per veure exactament quin error hi ha. Tot i que la divisió i la reordenació del cub en 3 dimensions funciona bé, l'equació de segon grau final que completa el quadrat condueix a una paradoxa geomètrica. Cardano troba part d'un quadrat que ha de tenir una àrea de 30, però també costats de longitud 5. Com que el quadrat ple té una àrea de 25, per completar el quadrat Cardano ha d'afegir d'alguna manera una àrea negativa. D'aquí sorgeixen les arrels quadrades de negatius. Aquesta no és la primera vegada que les arrels quadrades de negatius apareixen a les matemàtiques. De fet, anteriorment a Ars Magna hi ha aquest problema. Troba dos nombres que sumin 10 i que multiplicats facin 40. Pots combinar aquestes equacions en una de segon grau. X al quadrat més 40 és igual a 10x. Però si apliquem l'equació de segon grau, les solucions contenen arrels quadrades de negatius. La conclusió òbvia és que no existeix una solució, fet que es pot comprovar mirant el problema original. No hi ha dos nombres reals que sumin 10 i que multiplicats facin 40. Així que els matemàtics van entendre que les arrels quadrades dels nombres negatius eren una manera matemàtica de dir-nos que no hi ha solució. Però aquesta equació cúbica és diferent. Amb una mica de prova i error pots trobar que x igual a 4 és una solució. Llavors, per què el plantejament que va bé per a totes les equacions cúbiques no funciona amb aquesta? Incapaç de trobar una via de sortida, Cardano evita aquest tema a Ars Magna i diu que la idea de l'arrel quadrada de negatius és tan subtil com inútil. Però uns 10 anys més tard, l'enginyer italià Raffaele Bombelli reprèn el plantejament de Cardano. Sense desanimar-se per les arrels quadrades dels negatius i la geometria impossible que impliquen, vol trobar el camí cap a la solució. Observa que l'arrel quadrada d'un negatiu no es pot dir ni positiva ni negativa i accepta un nou tipus de nombre. Bombelli assumeix Que els dos termes de la solució de Cardano es poden representar com una combinació d'un nombre ordinari i d'aquest nou tipus de nombre, que implica l'arrel quadrada d'un negatiu. I d'aquesta manera, Bombelli descobreix que les dues arrels cúbiques de l'equació de Cardano són equivalents a 2 més menys l'arrel quadrada d'un negatiu. Quan fa el pas final i el suma, les arrels quadrades s'anulen, deixant la resposta correcta. 4. el mètode de Cardano funciona, però cal abandonar la prova geomètrica que el va generar en primer lloc. Les àrees negatives, que no tenen sentit en la realitat, han d'existir com a pas intermedi en el camí cap a la solució. Durant el segle següent, prenen forma les matemàtiques modernes. Cap al 1600, François Viet introdueix la notació simbòlica moderna per l'àlgebra, posant fi a la tradició mil·lenària dels problemes matemàtics com a dibuixos i descripcions. La geometria ja no és la font de la veritat. René Descartes fa un gran ús de les arrels quadrades de negatius i els popularitza.
Quan es combinen amb nombres regulars, formen els nombres complexos. I tot i que reconeix la seva utilitat, els anomenen nombres imaginaris, un nom amb ganxo. Per això Euler introdueix més tard la lletra I per representar l'arrel quadrada d'1 negatiu. Les equacions cúbiques van portar a la invenció d'aquests nous nombres i van alliberar l'àlgebra de la geometria. En deixar anar el que sembla la millor descripció de la realitat, la geometria que pots veure i tocar, s'aconsegueix una matemàtica molt més potent i completa que pot resoldre problemes reals. I resulta que la cúbica és només el començament. El 1925, Erwin Schrödinger busca una equació d'ona que governi el comportament de les partícules quàntiques basant-se en la idea de de Broglie, que la matèria està formada per ones. Presenta una de les equacions més importants i famoses de tota la física, l'equació de Schrödinger. I en ella destaca l'arrel quadrada de menys 1. mentre els matemàtics s'han acostumat als nombres imaginaris, els físics no ho han fet i se senten incòmodes en veure'ls en una teoria tan fonamental. El mateix Schrödinger escriu: el que és incòmode aquí i que de fet es pot objectar directament és l'ús de nombres complexos. La funció d'una ona psi és fonamentalment una funció real. Això sembla una objecció justa. Per què en la física fonamental apareix un nombre imaginari que va aparèixer per primera vegada a la solució de la cúbica? Bé, és a causa d'algunes propietats úniques dels nombres imaginaris. Els nombres imaginaris existeixen en una dimensió perpendicular a la línia dels nombres reals. Junts, formen el pla complex. Mira el que passa quan multipliquem repetidament per i. Començant per 1. 1 per i és i per i és 1 negatiu, per definició. 1 negatiu per i és i negatiu, i negatiu per i és 1. Hem tornat on vam començar, i si seguim multiplicant per i, el punt seguirà girant. Per tant, quan multipliques per i, el que realment fas és girar 90 graus en el pla complex. Hi ha una funció que es multiplica repetidament per i, mentre baixes per l'eix x, que és e elevat a ix. Crea una espiral en estendre aquestes rotacions al llarg de l'eix x. Si mires la part real de l'espiral, és una ona cosenoidal, i si mires la part imaginària, és una ona sinusoidal. Les dues funcions essencials que descriuen les ones estan contingudes en e elevat a ix. Per tant, quan Schrödinger escriu una equació d'ona, assumeix naturalment que les solucions de la seva equació s'assemblaran a e elevat a x, concretament a e elevat a i per kx menys omega t. Et pots preguntar per què utilitza aquesta fórmula i no una simple ona sinusoidal, però l'exponencial té algunes propietats útils. Si prens la derivada respecte a la posició o al temps, aquesta derivada és proporcional a la funció original. I això no és cert si utilitzes la funció sinus, la derivada de la qual és el cosinus. A més, com que l'equació de Schrödinger és lineal, pots sumar un nombre arbitrari de solucions d'aquesta forma, creant qualsevol tipus de forma d'ona que t'agradi, que també serà una solució a l'equació de Schrödinger. El físic Freeman Dyson escriu més tard: Schrödinger va posar l'arrel quadrada de menys 1 a l'equació i de sobte va tenir sentit. Es va convertir en una equació d'ona en lloc d'una equació de conducció de calor. I Schrödinger s'adona amb goig que l'equació té solucions que corresponen a les òrbites quantificades en el model de Bohr de l'àtom. Resulta que l'equació de Schrödinger descriu correctament tot el que sabem sobre el comportament dels àtoms. És la base de tota la química i de la major part de la física. I aquesta arrel quadrada de menys 1 ens diu que la natura treballa amb nombres complexos i no amb nombres reals. Aquest descobriment va ser una sorpresa completa, tant per Schrödinger com per a la resta. per tant, els nombres imaginaris, descoberts com un pas curiós i intermedi en el camí per resoldre la cúbica,
són fonamentals per a la descripció de la realitat. Només la renúncia a la connexió de les matemàtiques amb la realitat va guiar-nos cap a una veritat més profunda sobre el funcionament de l'univers.